cada cop el nivell va pujant i que aquesta diada de colles locals, el dia de la Mercè, doncs cada cop es veuen més castells i més bons. Totes les colles van pujant el nivell. Això és un orgull estar aquí. Gaudint de la festa aquí, mira els de Gràcia fent el 4-9 aquí darrere. Cada vegada hi ha més colles a la ciutat i això dona molta germanor també a la ciutat entre colles i molt bé. Avui és la meva primera Mercè, o sigui que... Però mica en mica doncs, intentant demostrar aquesta evolució tan ràpida però tan ferma que portem any rere any.